Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Rosita Amores Valls, Nules, 1938. Única, indiscutible, sensacional. Això diuen que era una vedet valenciana que estava orgullosa del que havia aconseguit. Acabada de nàixer durant la Guerra Civil, bombardejaren la seva ciutat i la família ho va perdre tot. Amb bons anys, puja dalt de l'escenari i allí s'ha quedat. Les seues actuacions provocadores són història viva d'uns anys en els quals es patia repressió. D'aquells temps de patiments i d'alegries conserva un gran sentit de la solidaritat. Rosita és una artista de revista que s'estima la seva professió i el seu públic, les persones generoses i la paella.